Anem d'excursió. Sortim de la Sénia amb l'objectiu de fer el Camí dels Hortets, una ruta circular. Agafem la carretera cap al Pantà d'Ulldecona, on, a més, gaudim d'un paisatge preciós d'aigua i muntanya. I des d'allà mateix agafem una pista forestal per endinsar-nos al massís dels Ports fins a l'àrea de Lleure de la Fou. L'excursió és de vora 5 quilòmetres, amb un desnivell acumulat de 450 metres i el temps estimat per fer-la és d'1 hora i 3/4. Els primers metres caminem per un bosquet que ens proporciona una mica d'ombra. El camí comença a pujar suau però constant. Després d'una estona arribem a un petit mirador amb una vista espectacular, parets de roca, vegetació densa. Continuem avançant per la sendera i el bosc es comença a obrir. Travessem un rierol per les pedres, continuem caminant i prompte arribem a una altra clariana des d'on podem mirar enrere i veure tot el que hem recorregut fins ara. Una mica més endavant, una gran roca que sembla que està suspesa ens convida a passar i traiem el cap per veure tota la vall. Ara toca començar a baixar. Després d'una bona estona arribem a la Font del Teix. És un bon lloc per fer una pausa, si està molt fresc gràcies a l'ombra. Esta part de la tornada es fa per una pista forestal ampla, però abans d'arribar ens espera una última sorpresa, el Toll dels Sabaters, un espai ideal per refrescar-se. Ha estat una ruta circular curta, però d'allò més completa, amb bosc, bona vista, aigua, cims escarpats i muntanyes infinites. El Camí dels Hortets, sens dubte, val la pena.